Gina Serra es la presidenta del colectivo de transexuales de Cataluña y ha sido una de las activistas más conocidas a partir del conflicto laboral por transfobia en el que llevó a juicio a la empresa donde trabajaba. También es conocida su lucha sindical por los derechos laborales de las personas transexuales y su vida no ha sido nada fácil. Gina, tu tens 53 anys, a tu no t'ha tocat viure en temps fàcils a nivell social, polític, econòmic també. De fet, t'han tocat viure temps de repressió franquista important en un moment important de la teva vida. Doncs pues sí, jo crec que que eren moments bastant repressors. vull dir, jo me'n recordo amb 18 anys que vaig veure una pel·lícula que era Camí de Sexe, que en de, Sí, en, en em, vaig veure molt repleçada, em, sentia molt, molt identificada, però que realment em sentia molt reprimida, no? Perquè veia els comportaments machistes, veia que que em podria passar al moment de sortir de l'armari, i tot allò, vulguis o no, en vez de tirar un pas endavant, va ser un pas enrere. Em vaig quedar, feia por el que podia passar després de sortir, no, preferia estar dintre d'un armari que sortir fora. No, clar, en aquells moments els referents no acabaven de ser del no, no, tot positius, no? Acabaven. No, no so, acabaven. Els referents eren bastant negatius, no? Perquè bé, es, es lligava molt la sexualitat a el que és la prostitució. I, i no havia referents positius. I després deia, si surto, perdo la feina, que per mi ha sigut algú que molt important la feina. Dir, abans de, de començar el procés procés mai havia faltat. És algú que sempre inclús a mi vingut a buscar i, i guanyar el que volia. I això em veia que ho perdria i perdria moltes coses. De tota manera per tu els referents importants quan eh, tu et refereixes, no? Eh, per tu ha sigut el, el el moviment, no? El moviment LGTB la és el que et va donar precisament un espai per la presa de consciència. Sí, però jo me'n recordo un trenta en 32 anys que no tenia aquests referents. Em va costar trobar-ho, a més a viure en un poble que que vius no cone... estàs a fora de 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 lo que és el món. Jo havia anat un psicòleg, una psicòloga per per, per mirar lo que em passava i em deia que el primer que tenia que tindre era la relació amb un home. Tampoc em veia jo, perquè jo soc eh, em sento transsexual, però em segueixen les dones. Després pues, tenia, no sé, una, una empanada mental, quasi bé. Em deia, bueno, això no pot ser. I em deia, tu tens que, que baixar a Barcelona i tens que tindre relacions, relacions amb homes. I jo, vull dir, en aquests moments no ten tenint una relació, vull dir, no, no, era el meu objectiu. El meu objectiu era sentir-me a gust a mi mateixa. I això no m'ho donaven ni metges ni, ni, ningú. Fins que al final, en el 2000, en el 2000, sí, en el 2000, 1999-2000, eh, vaig 1999 eh, a Barcelona i una associació que era l'Atlanta, estava, no, no recordo, estava per baix de Colón, Allà vaig trobar una revista que era de que transsexualitat i allà vaig poder trobar referents. Però realment vaig estar abans buscant. Internet no coneixia perquè no, no sabia. No coneixia internet, bé, bueno, sé que existia, però no havia buscat mai i jo, jo vaig estar buscant en biblioteques i tot i no vaig trobar referents. De tota manera ha canviat bastant les coses, però tot i així tu has fet èmfasi en una cosa que és... Estaves fora de Barcelona, de fet, ets de Castellà, no està tan lluny, no? Castellà del Vallès no està tan lluny. Costa. Però hi ha realment una, una diferència important entre viure eh, l'àmbit, diem, no metropolità i, i el que seria Barcelona o les grans ciutats. Doncs ja... jo crec que sí. I a més, en aquests moments, que Castellà, per exemple, estava governada per Convergència, i en aquests moments sortir allà és, és posar-te en un gueto que és que et marquessin. I quan vaig sortir vaig perdre la feina, vaig, vaig perdre moltes coses. Que realment, a, a cap dos anys els he guanyat, però he tingut que demostrar, sempre demostrar que realment valia la pena el que feia. I en els el referents, en el moviment, tu parles del Lambda, però a partir del Lambda fas el pas cap al col·lectiu de transsexuals sí, de Catalunya. Sí, a, a partir del de, de Lambda trobo el CTC, allà trobo una, unes quantes companyes i allà veig, començo a veure la llum. Veig que hi ha un canvi i que hi ha altres possibilitats, que no és tot la prostitució, que fins ara és el que havia trobat. I després pues, allà ja començo a militar i començo, començo, a moure'm i, i comencem a lluitar. Primer a, tra a través de demandes, perquè se segueix havent el, en l'any 2000 a Catalunya està governant encara per Convergència, a Madrid per el PP, i vull dir, vulguis o no, et trobes que, que estàs lluitant per lleis i que hi ha una barrera, i que costa molt aquesta barrera, transportar-la. Estaves col·laborant amb el, amb el col·lectiu de transsexuals de Catalunya mm. i decidiu eh, crear l'Associació de Transsexuals de Catalunya. Sí, decidim crear l'Associació de Transsexuals de Catalunya per, perquè en el col·lectiu de transsexuals en aquests moments es tractava molt el tema polític i molts cops es deixava el tema personal, social. I nosaltres decidim treballar més el tema social, el que a la llarga acabem també en el tema, començar a col·laborar en temes polítics. Però també en aquests moments resulta que hi ha un canvi polític en Espanya i Catalunya i en aquests moments, doncs, Trobem, trobem les portes obertes i trobem en pocs anys eh, trobem que, que diguem no sé, en 7 o 8 anys que, que hi ha un canvi brutal en el que és la transsexualitat es fa visible comencem a treballar per la llei d'identitat de gènere cosa que, que des d'aquí a Catalunya jo me'n recordo quan vam entrar en el a l'any 2000 nosaltres parlàvem de, de, de poder fer el canvi de documentació sense operació. I és que la, la gent de la resta d'Espanya ens que estàvem a fora d'òrbita, que estàvem... Que, que, que això era impossible. I al final es va aconseguir en el 2007, gràcies als partits d'Esquerra, de, de, poder fer els canvis sense operació. El centre del treball de de l'associació de Transsexuals de Catalunya és el tema del treball digne, no? Vosaltres defenseu el tema del treball com a fonamental, tu mateixa dius, sí, sí. des de la teva pròpia experiència ha estat fonamental també per deixar coses enrere o per la teva qualitat de vida. Per vosaltres el treball digne és això, el centre, el centre de la vostra lluita. I una mica, o si sigui, una fotografia així ràpida i, o una valoració de... Quina és la situació del, de les persones transsexuals a nivell, a nivell laboral? Quina, quin, no sé, quin tipus, quina fotografia podem tenir, si és que en podem tenir alguna? Sí, jo, jo, jo crec que la majoria de la gent, vull dir, molta gent ha començat en aquests... Ara, actualment, ha començat eh, després en edats avançades, vull dir, 18, 20, 30, 40, inclús 50 i 60, resulta que són gent en una formació molt alta, podem trobar metges, podem trobar abogats, podem trobar quan, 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 qualsevol eh, treballador en una diplomatura, podem trobar, trobar treballadors sense diplomatures, en, en formació professional, però en canvi, perquè han començat tard, a l'hora de, de trobar, de buscar feina, doncs han tingut una barrera perquè hi ha la barrera, el gènere a moltes empreses és un obstacle. Com, a, com abans havia sigut la dona, a l'hora de buscar feina, que per ser dona es trobava uns obstacles molt grans. Doncs ens trobem que, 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 que amb molt, amb molts de nosaltres, a part de ser transsexuals, són dones. I, i després està vinculat el que és la transsexualitat a la prostitució. I després et tanquen totes les portes. Jo, per exemple, Eh, jo he treballat, per exemple, en casinos, en, en hotels de primera, com a Carlos I, a Pizzas de Sofía, i al moment que comences el procés, pues trencar-se totes les portes. I, i, i estava en un puesto fixe i tenia una jefa que diu «sí, jo prefereixo ara que, que abans». Això quan comença el procés. Però ara de començar el procés, pues li, li, eh, la impressió que, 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 que deia, eh, bueno, que, que, un client li podia dir pues influïa més que, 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 la feina que podia fer jo. I això es nota molt. A, a l'hora de, de, treballar cara al públic, pues, hi ha problemes. Per exemple, des de l'UJ ja hem portat tres, tres, bueno, tres casos de discriminació laboral. Dos deia que, que són cara al públic, persones que treballaven a cara al públic, han, han tingut problemes, perquè no els no han deixat fer la feina que, que estàvem, estaven fent per treballar cara al públic. Uh -huh. Després, jo, per exemple, arriba en el meu cas, que guanyo, guanyo un judici per discriminació laboral, mm, eh, eh, es, es declara el, ju, el judici eh, nul, eh, em torna a remitir, i jo, diguem, que treballava en, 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 en una residència, en, en, en les, en els clients o, o les persones que, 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 que viuen allà que són residents, però mai he tingut un problema. I, i l'he demostrat perquè jo vaig, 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 vaig tornar a entrar a la feina, després de ser despedida i ara porto set anys treballant allà sense cap problema. Després, aquí es veu que realment hi ha una discriminació. Sí que la transfòbia en l'àmbit laboral és evident. És evident. I, i us arriba molts casos? O sigui, esteu treballant, precisament, estàs parlant de casos que heu guanyat, però us arriben moltes denúncies de casos arriben de transfòbia? Arriben molts, eh, arriben. També veus que la, que la gent no s'atreveix a sortir. Ja. que té una feina, molts cops de valores. Què és més important, sortir, aguantar la feina o tal? Però després veus que la persona, mica en mica, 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 mica es va consumint si els curts. és una cosa que, que a la llarga, no sé, et queda com... No és una malaltia, però, però, però té les conseqüències. Però, de fet, un cop hem començat el procés o ja tens el procés completat diem, amb el canvi i totalment la presa de consciència, també hi ha transfòbia és a dir, sí, hi, ha, sí, no, hi ha molts el, casos que coneixem no? sí, que, sí. que precisament estan patint bueno, una, un assetjament constant, constant. Eh, sigui per part de companys sigui per part de, de, la, de, de alguns àmbits de la direcció on malgrat haver completat el procés, se segueix eh, manifestant de forma clara la transfòbia. Sí, però l'altra transfòbia És que mol, molts cops, inclús agafem l'homofòbia i la transfòbia i ho volem ajuntar, però la, la identitat de la persona hi és. Jo, no, jo ara, per exemple, puc veure, per exemple, ara que s'ha presentat la CUP, no, només per anar al Parlament diferent vestit, i crec que, que és correcte, no? O sigui, sí, ja hi ha una fòbia, que la persona ha negut ha, ha que, que l'han discriminat, no, no però pues s'han posat per, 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 vestir diferent. Però no anant corbada, però no anant això. Però pues ara imagina't una persona que, que en el temps que comença a anar als estudis i, i, i comença a desenvolupar-se, que et vagin... És una, una violència pues, masclista. Ara, Després tornarem amb el tema del, del treball, però ara m'has fet pensar en una cosa, que amb, amb el tema, precisament, de les polítiques LGTB o de les propostes del, del moviment LGTB, sempre hem lligat no? el moviment trans o les persones trans amb el moviment de lesbianes i de gais. I alhora també hi, hi hem moltes coses en comú, moltes lluites comunes, però també hi ha moltes diferències. Tu, com, sí. tant dintre del moviment com de cara en fora les propostes, com, com ho heu viscut o com ho has viscut tu? Aquests... Jo crec que hi ha una diferència molt clara, no? perquè dintre eh, del moviment trans, si tu et reconeixes que ets home o dona, pots rela les relacions sexuals poden ser variades. Diguem, pot ser un hetero, pot ser eh, un, home, amb un home i pot ser una dona o una dona. I, i, i se segueix discriminant, tant a un com a l'altre, com a l'altre. Però, us sentiu còmodes dintre del, del moviment LGTB o...? Sí, però a vegades falta po poder -po parlar. Vull dir, sentim que molts cops parla per nosaltres, i això molesta una mica. Mm. Pues clar eh, no és que et molesti anar a la lluita junts, però, diguem, la, llu la lluita molts cops és diferent. Mm. Perquè una cosa és la sexualitat que pugui tenir la persona i una altra la identitat que mol molts cops no l'entenen. I a nivell d'identitat també hi ha hagut bueno, una identificació clara i molt, molta col·laboració amb el moviment feminista, en aquest sentit, sí. no només de les transfemenines, sinó també des dels no, de transmasculins. Però tot, tot això ve molt després, mm. perquè primer costava, perquè no es no, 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 no acceptava el moviment femení, no es acceptava. Els últims anys, doncs pues, ja sí, s'ha obert una porta. I en canvi, vull dir, ens trobem captem un mig, no? Uh -huh. I moltes de nosaltres preferim estar més uh, uh, al costat del moviment fa, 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 feminista, perquè és un moviment que es deixa opinar, es deixa, es deixa, per, no parla per nosaltres, ens accepta per tot tal com, com, és, com, com, és el moviment trans, que fins ara doncs, pues, parlàvem per nosaltres. I això vol dir que no, amb l'altre, no? Ara, per exemple, es, es parla d'una llei d'homofòbia, si no, nosaltres estem conformes que hi hagi una, una llei d'homofòbia. Doncs pues, clar, eh, després, per, per exemple, nosaltres també parlem d'una llei de transsexualitat, que és una llei que que, que es fa, per, per, bueno, es vol fer perquè no es discrimina la, la persona trans, que, és, que és homo, és, són persones que, que realment estan la majoria en l'exclusió social. Uh -huh. I després, doncs, pues, esclar, no és el mateix parlar d'homofòbia homofòbia que parlar de transfòbia. Uh -huh. Estem parlant d'un col·lectiu que està en exclusió social i un altre que no. Uh -huh. Però de tota manera es parla d'homofòbia, lesbofòbia, transfòbia, al final només s'acaba parlant d'homofòbia parla sempre, no? Però ja, és evident però... que són també espais diferents, també la lesbofòbia i la... Vale, són... Sí, però després a l'hora de, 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 de fer o de formar, no sé, una llei o formar sempre, sempre, molts cops en els, en els grups transsexuals ens quedem a fora apartats uh -huh. i llavors molts cops no es posa la necessitat d'aquest grup. Uh -huh. Tornem a, a partir del tema de la diferència el tema de, de la crisi, no? De, uh -huh. Com afecta la crisi econòmica a les dones és evident que ens està afectant de forma directa i aquí el col·lectiu de transfemenines us afecta de forma directa, uh -huh. directa però a més a més hi ha, bueno, clar estem en crisi, una gran recessió econòmica que provoca eh, manca de llocs de treball i, a més a més, no hi ha polítiques actives que, que d'alguna manera, reconeguin ah, aquesta, aquesta diferència. No? Quines dificultats estàvent-hi eh, en l'accés al mercat jo, jo, de treball, però no només en l'accés, sinó en la precarització? Jo, jo crec que encara són molt difícils, no? Perquè després també hi ha el que és les oficines de col·locació, que s'han muntat, són privades, cosa que abans era de l'Estat, ara passa a mans privades, que passa que quan tu vas a portar un currículum, molts cops per quedar bé a l'oficina, t'agafen i, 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 i es fan la selecció, i costa molt més. Però ja la fan prèvia. No? Sí, ja la fan prèvia. Però a part que és un col·lectiu que, per exemple, és que, és que no té, diguem, a l'hora de les basses i tot, és un col·lectiu que té poques baixes no, no tindria que ser un problema pues clar jo, jo crec, crec i, bueno, i estic segur que hi ha una cultura molt, mascl... molt, molt masclista una cultura que, que és de, de l'home en el món laboral i l'home té, cap, té cap, capiguda i la dona no té capiguda sí, bueno, en aquest sentit tenim el tema tot el tema de les retallades no són només econòmiques, sinó que són de forma evident unes retallades de, de drets socials i, i laborals com, tal com s'estan executant. No? Llavors, en aquest sentit, que aquestes, aquestes retallades no reconeixen aquesta diferència i a més a més estan precaritzant els llocs de treball i per exemple, tu deies, és un col·lectiu amb poques baixes, però sí que hi ha reivindicacions de, del col·lectiu de persones trans, que el tema de, bueno, durant el procés, etc etc reconegui precisament aquests drets. Evidentment, aquests drets ja estaven aparcats amb aquestes retallades. Sí, Encara... però, però inclús, jo sé que, que per exemple, quan s'ha fet a for fora una persona que han hagut diversos casos, que, que han fet el procés i han agafat i han anat al sindicat i han, i han dit que és comença un procés i tal, han ha sigut superprotegides. Lo pitjor és que quan no es diu que... Eh, això quan està dintre d'una feina, que fins ara si està dintre d'una feina i, mm -hmm. i, per exemple, hi ha una crisi, hi ha un ere, són les primeres persones que salten. Mm -hmm. No està protegida, per, per exemple, com, com, est com està protegida l'embaràs. Quan hi ha una persona embarassada, o un menor se la protegeix més, en canvi el, el col·lectiu trans no. Però no no estava tan avançat aquest, o sigui, no hi havia aquest reconeixement tampoc abans i per tant és un dret que era emergent, no? Ja, per però tant, ja la regulada ha sigut. Però sí, si la regulació ha sigut pitjor. Perquè per exemple, per exemple, quan diguió d'oficines de d'empleo abans eh eren eren públiques, ara són privades. I vull dir, per exemple, els ajuntaments sí han recorregut la transsexualitat, però mai han fet polítiques per, per per, diguem, per, per fer col·locació, tal com es fan amb, minus, amb discapacitats, com en altres col·lectius. No teniu fet... entrada a l'administració pública de forma àmplia? No, no. De, de moment no. Bueno, hi ha entrada, sí. Aquí hi ha una, hi ha una cosa, que, per exemple, eh, diguem, el col·lectiu transsexual eh, pot haver un 90% de paro, no? Uh -huh. En canvi, gent que ha pogut fer oposicions per a l'administració, aquesta gent no ha tingut problema. Però, esclar, també és molt trist que, que, que l'única feina que puguis tindre una persona transsexual sigui sí poder entrar a l'administració. I això s'ha millorat a partir de, de la nova legislació del 2006 o, o era una possibilitat que ja teníeu o hi havia moltes més dificultats abans de...? Abans hi havia moltes més dificultats. Abans és que a, a partir de, del 2006 la cosa ha millorat bastant, però dintre del que és l'administració o diguem-ne... La podia ser funcionari públic, però de tot això, la vera retallada s'ha tallat. No, però de tota manera, la llei del 2006, eh, ja estem parlant d'una reassignació de gènere i també hi ha alguns, alguns epígrafs que parlen precisament de que si això et passa en lloc de feina hi ha la possibilitat de, de, de canvi en el registre civil i les empreses estan obligades a respectar a respectar aquest canvi, eh, les empreses sí. privades, no només l'administració pública. Bueno, sí, però, per exemple, un d'aquests casos va arribar el, vam arribar al jutge, que va ser en -se, Terrassa, i, i, li va dir, tu, tu, agafa, els, eh, agafa el que, el que la indignació, perquè si no, aquí de quatre dies tornaràs a estar aquí. Això que vol dir que realment eh, es legisla i es legisla i, perquè hi ha la discriminació, et donen una mica més, però realment aquesta persona agafa la indignació i arriba un moment que, que és que no troba feina, tampoc. En comptes de castigar l'empresa que, que, que ha fet això, si realment que hi ha hagut una discriminació, en comptes de castigar-la, no la castiguen. Si sí, ha hagut un abeix legislatiu, però no és prou satisfactori. No és, no, no és satisfactori. Cap a, però... cap a on s'ha d'avançar, diguem? Què necessitem més perquè... Si hi hagi... bueno, comencem a... que aquests drets siguin respectats realment. Jo, jo, jo crec que quan es reconeix que hi ha una discriminació, però realment s'ha de sancionar la persona que discrimina, i no s'està sancionant. Això, pues, jo crec que sancionant un parell de cops, perquè hi ha hagut que, que han, que gent que ha reconegut que s'ha... Bueno, aquí hi ha hagut tres a Barcelona, però és que a Astúries també la persona Uh, reconeixia que, que, que havia fet a fora una, una treballadora per ser transsexual. Li van donar 100.000... Uh, perquè va estar un dia li van donar uh, no sé si 1.000 euros. Pues, real, realment no és un castig. Uh -huh. Tinc que pagar 1.000 euros. Quan hi ha una discriminació no és un castig. En canvi, una, una persona que l'agafen treballant uh, en sense contracte, hi ha una multa molt o una o sí, una multa el que sigui molt més elevada. En canvi quan hi ha una discriminació a l'empresari li donen l'igual, perquè li, li, té que pagar el mínim. I en, en aquests avenços eh, hi ha el tema legislatiu, però també hi ha el tema de política. No abans parlàvem de la necessitat de, de del reconeixement de la diferència, no, del del tema trans en les polítiques eh per al col·lectiu LGTB. no? Eh, tu creus que realment hi ha, o sigui, hi ha hagut avenços polítics a nivell a nivell dels ah, volia... i gais, però a nivell de trans hi ha hagut realment avenços polítics importants més enllà de de, jo, jo de jo la crec, legislació? Jo crec que sí que han en marat, no? Que el 2000 en 2006 que els partits d'esquerres se'ls buquessin vol, per, per la llei d'identitat de gènere, doncs en aquests moments va ser un avanç eh, a, a tot el món, no? A... Sí, però en, en les polítiques del dia a dia, no? És allò de en, en, un pla interdepartamental com el que podem tenir a Catalunya, que és per al col·lectiu LGTB, que hi ha actuacions en tots els àmbits i que, i que evidentment això ha representat a nivell de lesbianes i gais un pas important, però per les trans, les persones no, però, trans, ha sigut tan important com... No, perquè s'ha quedat el tema laboral. Jo, jo crec que quan se solucionen les persones trans el tema laboral, vull dir, després deixarà d'existir deixarà d'existir la transsexualitat entre comelles. I després pues, la persona tindrà tots els drets que, que té qualsevol persona sense, sense patir la transsexualitat. Sí, cadascú tindreu la identitat de gènere que cadascú vulgui, no? I, sí, sí. I el tema laboral és el, que és el principal? Creieu Clar, que és el que re, realment... Re... Realment, aviam, estar lluitant per, per unes operacions que siguin pagades o no siguin pagades, eh, sí, és important. Però jo, jo crec que si una persona té una feina i es pot pagar l'operació és molt més important que no dependre d'una administració que et pagui segons quines coses. Uh -huh. Perquè, esclar, et, et paguen perquè estàs en exclusió, no et paguen per, perquè si sí. sí, sí, és una necessitat. Però realment et trobes millor i, i pot ser per, per, per moltes que estan començant pot ser, pot ser un, un moment important per un canvi. Però si, si, si en aquests moments hi ha una educació Uh, uh, ja quan comences, diguem, a, a, a l'edat bueno, a, a que vas el, als col·legis i tal, i hi ha un canvi d'educació, jo crec que quan arriben, a l'hora de trobar feina i pots, tindre, o pots, tindre, o pots tindre les mateixes possibilitats com una altra persona normal. Mm, los, uh, que et paguin la que, no, que no te la paguin és, és, és lo de menys. Ara, per exemple, com ara hi, hi ha convergència Eh, farem el record ara del, de varios que, que, que el tema, que, que, que et treguin... Ai, que, que si l'operació dels trans en de les retallades. Bueno, l'operació dels trans quina importància té o, o de les trans? Té importància per ells, perquè sembla que, que a més a més en tinguin la merda sobre... perquè si, no sé què, eh, aviam, se n'han fet quatre o cinc d'operacions i em sembla que s'han tallat, perquè ara ara diguem, sí, eh diuen, la Unitat de de Catalunya segueix funcionant. Pot per per poder-te que tenen una patologia. Te te la majoria de trans no tenen una patologia. Aquí operen a persones intersexuals, a persones que ja operaven en temps de de franc de del franquisme. Per què? Perquè no només hi hagi sexe masculí i femení. En canvi, hi ha moltes alternatives de gènere mm. que no volen reconèixer ells. De tota manera, la llei el que planteja precisament és que la disfòria de gènere és la patologia. És la patologia, no? la patologia bueno, però la disfòria de gènere, la, la majoria que aquí la té, pues, són persones intersexuals que neixen amb car característiques dels dos sexes. Fins en el temps del franquisme, quan una persona Eh, naixia, eh, que el tenia després del dol sexe, li feia dir a l'operació, ens ensenia decidir. Uh -huh. I, I ara més o menys fan el mateix. Per tant, el que cal també és despat despatologitzar la transexualitat, potser, per tenir aquest, aquest dret o l'accés a aquest dret diguem, a l'operació. Jo crec que sí. Però aquest dret jo crec que ha de ser segons la persona se senti si vol o no vol. Però no, esclar, ja, ja, ja neixes en, en, una cultura, en, en, unes... I vulguis o no, aquesta cultura mateix et fa fer a, a passar per un quiròfano per sentir-te bé. Eh, que, que, perquè t'ensenyen que tu només pots viure com a home o com a, com a dona, no pots viure d'una altra manera. Mm. Aunque hi ha moltes persones que sí que és veritat, que, de, que des de petites se senten diferents i, i tal, però n'hi ha molt, la majoria eh, els eh, viuen i els ensenyen a viure d'una manera. La, la, la importància que se li dona a la nostra cultura, als atributs biològics. Doncs eh? pues sí. I, i doncs ens ensenyen, t'eduquen i i això bo, i arriba un moment que que et rebel·les contra això. I, i, i és quan, quan explotes, quan dius... Bueno,